Som i va, que són en punt, un quart de sis de la tarda, i el que hem de fer nosaltres ara és començar a remenar aquesta olla barrejada, una olla que remenem ja per poquets dies, perquè ens estem a punt de plantar el Dia Mundial del Teatre, el 27 de març, que és quan aquest projecte posarà el punt i final, un projecte de radioteatre a instància de l'humorista gràfic Napi, també del periodista i dramaturg Carles Marquès, que ens acompanyen des del passat mes d'octubre. De fet, una aposta per aquest format radiofònic amb la voluntat de remarcar el paper de les companyies teatrals del territori en un moment en què anem recuperant-nos ja de la pandèmia. Unes companyies que a mi m'agrada sempre moltíssim de recordar, perquè són les que s'han fet seu un projecte de les emissores locals del Camp de Tarragona. Bravi, un teatre de Reus, i Histrionis Teatre de Tarragona, grup de teatre Files de Montblanc, Trea Teràpia d'Altafulla, Nus Escènic de Torredembarra, grup de teatre Cuobadis de l'Hospitalet de l'Infant, La Moixera de la Selva del Camp, Hidramèdia Teatre de Riudoms. Estem a punt d'arribar a la recta final i, de fet, d'aquí una setmana i un parell de dies, perquè 27 de març, Dia Mundial del Teatre, cau diumenge, els oferirem un programa especial a partir de les 11 del matí des de l'Orfeó Reusenc de Reus, un especial que es podrà seguir en directe per les 8 emissores que produeixen Carrer Major, que comptarà amb la presència de les 8 companyies del territori que des del passat mes d'octubre cada divendres han assajat els textos d'Olla Barrejada en directe i per antena des dels estudis de les ràdios locals de cada una de les poblacions que tenen com a referència. Un especial, a més, que ja els avanço, que també inclourà actuacions de músics reusencs, com en Joan Masdeu i en Fito Luri, que hauran publicat els seus respectius nous discos un parell de dies abans. Un especial que alhora servirà per commemorar els 40 anys de la nova ràdio de Reus i que esdevé un suport també al Bravium Teatre, l'històrica entitat reusenca que acull l'acte i que el passat 2021, coincidint amb el seu 70è aniversari, es va quedar sense seu, motiu pel qual ha traslladat la seva activitat a l'Orfeó Reusenc. Dit això, m'aturo els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona perquè allí tenim a un dels pares de tota aquesta moguda. És l'humorista gràfic Napi. Napi, bona tarda, benvingut, com estàs? Bona tarda, molt content. Ens falta el Marquès, que des d'aquí l'envia un saludo, però molt bé, molt ben acompanyat, a més a més. Ho sé que estàs molt ben acompanyat i ara saludarem a la gent d'Histrionis Teatre, que és també als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Avinguda Roma número 9 de la ciutat. Enviem una abraçada ben forta al Carles Marquès, que el tenim recuperant-se d'això que ens passa ara, que fa 2 anys que ens passa. Per tant, una abraçada ben forta fins a Torredembarra perquè volem que el Carles d'aquí una setmana estigui en plena forma i pugui pujar a l'escenari de l'Orfeó Reusenc a compartir bones estones de teatre, de radioteatre, amb les emissores de la xarxa del Camp de Tarragona i les 8 companyies que s'han fet seu a aquest projecte. Napi, escolta, el dia que tu, per això que ens passa ara, des de fa 2 anys, no hi vas poder ser, parlo de fa 15 dies, en Curto et va imitar. Tu creus que avui el nostre realitzador tècnic sabria imitar Carles Marquès? Ah, doncs seria lo suyo, clar. A veure, Arnau Curto o Carles Marquès, bona tarda, benvingut i gràcies per compartir aquesta estoneta radiofònica amb tots nosaltres. Hola, què tal, Eduard? Com estàs? Soplas mucho. L'Arnau sempre bufa. Sí. Ho he intentat, o sigui, quan ho has dit, dic, buah, no està el Marquès, és la meva. Però llavors ho he intentat amb el micro apagat i no me'n sortia. I ara ho he fet regular tirant lamentable. I si em doneu una setmana més... Home, però una setmana... Home, escolta, Curto, jo d'aquí una setmana vull en Carles Marquès als estudis. Home, clar, no, evidentment. Carles té una veu més profunda. Primer per ell i després pel projecte, vull dir, primer per ell per la salut. Home, no, per descomptat, home, faltaria més, una persona a distància.
Però escolta, com diries, per exemple, Carrer Major amb el Dia Mundial del Teatre, el 27 de març. Va, sí, si vols, si vols... Amb veu profunda de Carles Marquès. Vale, si vols et puc fer, com que tinc el text i el guió aquí, et puc fer l'entreneta de la narració del... Sí o què? Sí, jo ho puc intentar, eh? Sé que ara ja hi ha vinga, molt va, de hype, sí, tinc molta sí. pressió, ho has d'entendre, això. Però, bueno. Sí, vull això. A veure. Vale. Ok, som-hi. A la carta del dia tenim Olla Barrejada, un menú de radioteatre cuinat per Napi i Marquès per les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona i servit per grups de teatre de proximitat. De moment, traurem la taula nou plats. Si us quedeu amb més gana, cuinarem de nous, perdó, eh? Això ja sabeu com va. I podeu repetir el podcast tant com vulgueu. Que vagi de gust. No. A veure, no. Napi, posa-li una... Tu que ets tan crític, Napi, i a mi això m'agrada, la gent crítica, la gent que assenyala i que vol regular, és perfeccionista. A veure, què en dius? L'Arnau, en aquest cas, per fer del Zaracona el poeta aquell que sortia al capítol sí. aquell, sí que tens veu, però... El Marquès té una veu més greu. Sí, ja, però és que jo sóc tenor, fill meu, tampoc puc, saps? Tampoc puc anar més avall, jo. Bueno. Va, escolteu, no ens emboliquem més. Enviem una abraçada ben forta, reitero al Carles Marquès que volem que recuperi, a veure si el divendres de la setmana que ve el tenim aquí per encarrilar l'últim assaig i si no esperem poder-lo veure sobre l'escenari de l'Orfeo Reusenc el diumenge dia 27. Sense més preàmbuls, Napi, hem dit que estaves molt ben acompanyat perquè ara mateix als estudis de Radio Ciutat de Tarragona hi ha la gent d'Histrionis Teatre, són la Laia Font, la Vanessa Ureta i la Marta d'Echeverria. Molt bona tarda a totes tres i gràcies un dia més per compartir uns minutets amb nosaltres. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com esteu? Vosaltres que veieu aquí en Curto, jutgeu, no ho sé, digueu alguna cosa, ja que sou dones de teatre. Bueno, li ha posat ganes. Això sempre és important. No? Ole, això és... vamos! necessita millorar. Eh? Ho accepto. Però està bé. Està bé. Abans havia imitat molt bé el Jorge Pérez, però això ho deixarem per un altre dia, si us sembla. Centrem-nos en Olla Barrejada. Sí, avui el Jorge no hi és. En tot cas, Histrionis Teatre és qui capitaneja el capítol 6 d'Olla Barrejada, però, noies, amb el vostre permís, deixeu-me anar també fins als estudis d'Ona la Torre, de Torredembarra, perquè avui allí tenim la gent del nus escènic. Bé, una part del nus escènic, perquè ens acompanya la Dolors Garri i l'Esteve Canyelles. Dolors, Esteve, molt bona tarda i benvinguts a vosaltres també. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com esteu? Mira, aquí... Sota mínims. Sí. Sota mínims. Què ha passat que estem sota mínims? Tenim personal de vacances i l'altre personal molt atrafegat i no hi ha hagut manera d'aconseguir que vinguessin aquesta tarda. Bé, en tot cas, sabem que la gent del nus escènic també està perfilant tot el que esdevé en el capítol 7 d'aquesta Olla Barrejada per tenir-ho ben llest i a punt de cara el diumenge dia 27 de març. Capítol 6, capítol 7, capítols... Per tant, molt propers entre ells i que ens ajudaran, suposo jo, avui a entendre una miqueta més de què va tota aquesta història d'Olla Barrejada o de què van aquestes aventures que en Napi i en Marquès ens estan explicant des del passat dia 1 d'octubre. Jo crec que el que podríem fer ara seria, amb el permís de la Laia, la Vanessa i la Marta, començar el capítol 6, ens hi endinsem, també quan el Curto ens doni l'entrada, perquè ja saben tots els nostres oients que és aquesta l'única secció en què el deixem participar de viva veu, i aleshores ja enllaçau amb tot el que vingui en el capítol 7. Farem un breu parèntesi perquè en Napi pugui donar alguna o altra indicació, que és també quelcom que estem fent aquests dies, i d'aquesta manera mostrar mode d'avançament, que és el que veurem en escena, o es podrà escoltar a través de les zones hercianes el diumenge dia 27 de març. Et faig un parèntesi. Sí, Dan. No, que aquest capítol és el segon del meollo, de la qüestió. O sigui, Olla Barrejada pròpiament dita, perquè els altres, el Boada, el Tarracona, l'Electra i el Nàufrag, són capítols independents. Però en aquest cas... és la pilota de la olla, diguérem, no? Els altres capítols eren, pues, això, la pastanaga o el porro
En fi, però això és la pilota. I en aquest cas és el segon capítol de La Olla. I en el primer, l'Andreu va caure d'una moto. Sí. En aquest capítol, pues bueno, se muestra els personatges i en els següents igual, no? I a més se va agreujant aquest accident. Cada vegada és més greu, segons qui ho conta, no? En definitiva, també és una història d'amor, amb final feliç. Doncs vinga, va, llancem-nos-hi de cap. Laia, Vanessa, Marta, no sé si teniu els papers repartits. No sé si sou vosaltres les que el dia 27 us veurem interpretar el que ara ens representareu. Bueno, ara la Vani i jo sí que estarem el 27, però bueno, aquí, com podeu veure, anem canviant cada dia qui pot bé. Però el dia 27 serem la Vanessa, jo i la Núria. Mm-hmm. Sí, doncs, narrador canviarà. El narrador canviarà, però vaja, sabem que com la gent del Nus Escènic des de Histrònics Teatre teniu també ben empapat tot aquest text, així que no ens feu patir ni molt menys. Curto, quan tu vulguis, aquelles indicacions que dones sempre. Salit i disfrutat, bàsicament. Bueno, doncs, comenceu quan vosaltres vulgueu i pues, i endavant. Faig un matís que sempre fan en Marquès aquests últims dies, que és que la part del narrador de la carta tenir molla barrejada, això només es pronunciarà a l'inici, a l'arrencada. Per tant, després ens ho anirem estalviant. Jo crec que, si voleu, podem entrar directament ja en la part de narrador, en el cas del capítol número 6. En aquest capítol picarem unes avellanes de Reus. Sí? D'acord, perfecte. Doncs endavant, Curto, manes tu amb la sintonia. Pues... Lovers divided, get coincided, something for everyone, a comedy tonight. Father and mother... En aquest capítol picarem unes avellanes de Reus i una copa de cava, com si fóssim en un xefles municipal. I és justament on som, perquè l'Helena i la Rosa estan assegudes en un banc del Saló de Plens de l'Ajuntament, disfressades de pallassos. Parlen i riuen. I després del ball de disfresses, ens vam anar a la platja del Miracle. Imagina com anàvem. És clar, com que els de la colla dels nois davant de peixos, volien anar a sucar. Sí, i el que anava de medusa no parava de punxar. Però al final, el que es va punxar va ser ell, amb una llauna de cervesa que hi havia a la sorra. Quan el van portar a l'hospital, li van dir que no havien vist molts casos de picadures de... Que sí, havien vist. Que havien vist molts casos de picadures de meduses, però mai... Una medusa amb picadures. Per cert, parlant d'accidents, tu coneixies el noi que va ser amb tu a la festa? Doncs resulta que... No el coneixia de res, però de seguida vam connectar. Em sembla que es diu Andreu, ja anava disfressat bé de penis. Tenia uns ulls grans i vius. Sí, es diu Andreu. Doncs el Pau m'ha dit que... Però no anava com tots, el de sempre. Tu ja m'entens. Es veia molt educat. Fixa't, em va escriure en un paper el seu número de mòbil, que ara que hi penso no sé on el podia guardar el boli i el paper, amb aquella disfressa de... Però que no te n'has assabentat, Helena? De què me n'he d'assabentar, Rosa? El Pau, que m'ha dit que el teu amic, l'Andreu, va tenir un accident de moto al coll de l'Illa. Es veu que va relliscant un revolt i... No pot ser. I és greu. Em sembla que té una lesió medular. Què m'estàs dient? Aleshores, justament, apareix el regidor de festes amb un micròfon a la mà, tot content. A veure, escolteu-me, sisplau, silenci. Enguany, la participació al Carnaval ha estat un èxit i el jurat ha tingut molts problemes per escollir la millor comparsa. Bé, aquí ho tenim. La guanyadora és la comparsa El Circ de la Política. Recull el premi la senyoreta Helena. Bon dia. Quin acudit més bo, eh? És que sóc graciós jo. Bien, que hem guanyat, Helena, aixeca't. Això és una merda. Ah, no. No, li toca a ell. Sí. He de dir que l'empresa Resol, com sempre, ha col·laborat en el lliurament dels premis amb aquest magnífic
xiulet de xirigota. Això és una merda. Home, tampoc n'hi ha per tant. Noia, què ha passat? M'he fet un lío, us veig riure molt. És que és mi primer paper aquí. Sí, trobo que sí, no? Napi, no t'esperava fent de regidor de festes. A més, he de confessar que el Jorge, en anteriors capítols, feia de molt bon regidor de festes i havia deixat el llistó modal, Napi. Però... A més, imitava un polític, sembla. Sí, no direm res ara. No fos cas que ens truquessin a falta d'una setmana de sanificar tot això. En tot cas... Sí, he vist que s'ha de... assajar una mica, a més, eh? S'ha de... És que no estan els papers grapats i se'ns han liat. Bueno, el problema dels papers. Se'ns han liat. Se li han liat a ell, els papers, vull dir. I per què no canviem? I tu fas d'Helena i ella de Rosa. També, em sembla bé. Sí? Sí, a mi m'ha ajudat. Fem una cosa, mentre acabem de posar en ordre una miqueta tot això... passem al capítol 7 amb els convidats que tenim a Ona la Torre, la Dolors i l'Esteve. Dolors, Esteve, el capítol 7 és la continuació del 6. No sé com anem ara mateix de papers. Jo crec que ens farà falta algú, no? Doneu-nos un paper, per exemple, a Napi a un servidor i us podem acompanyar. De moment hem fitxat a la Raquel, la tenim aquí. Heu fitxat a la Raquel? Home, sí? Doncs, Raquel Martínez, bona tarda. Molt bona tarda. Aquí el que convingui, eh? No, home, ja està bé. Doncs no sé si amb el fitxatge de la Raquel, Dolors, en tenim prou, ens hi posem i passem també aquest capítol número 7? Jo doblaré, faré de narrador i un paper d'una dona que parla poquet i ja està. Fantàstic. Doncs el curtó ens llença la sintonia com sempre. Ens estalviarem aquest trosset del principi que el dia D, el dia 27, no anirem repetint a cada capítol i d'aquesta manera ja anem entrant en matèria, us sembla? Perfecte. Doncs vinga, Curto, tu manes. Ha, ojalà. Dit això, comencem. Lovers divided, get coincided. Something for everyone. A comedy tonight. Father and mother get one. Avui toca un sopar d'aquells de categoria a la taula del capità d'un transatlàntic, perquè som a la coberta d'un creuer. L'Antònia parla amb la Joana, que acaba de conèixer el creuer. A prop seu, el Lluís està assegut en una cadira de rodes amb una manta per damunt de les cames. I com que tenia aquests desitjos desenfrenats i no podia expressar-los, vaig anar a tot tipus d'especialistes i psicòlegs per veure si m'alleujarien aquest fulgor que tenia dins meu. Però res, nena, tots em deien el mateix. Vostè el que ha de fer és sublimar. Sublimar! Però jo no sublimava res. Per mi, que tots ells, els metges, eren impotents. I el teu marit? Aquest? Pobret, si és com un vegetal. Ara ho veuràs. Lluís, que estàs bé? Sí. Ara estem arribant al port de Malta, que és molt bonic. Sí. Ho veus, Joana? Tant li fa 10 com 40. A ell no li agrada viatjar. Diu que tot arreu hi ha el mateix. Persones, animals i coses. Oh, i com l'has convençut? Li dic que aquí hi fa moltes figuretes amb els tovallons. I com que a ell li encanta fer aquestes coses, a més no el puc deixar sol a casa perquè s'abandona. Si fos per ell, viuria com un porc. Ai, doncs el meu marit és tot el contrari. Vull dir que no li agrada fer figuretes amb els tovallons. No que no sigui un porc, que sí que ho és. Ara segur que està prenent el sol en topless. En topless? Bé, com tots els homes, no? No, filla. El meu home s'ha posat pits. Ara és una drag queen. I els teus fills què hi diuen? Només tinc una filla, l'Helena, i li sembla bé tot el que fa el seu pare. Si fins i tot s'intercanvien les cremes hidratants. Ella està amb els seus estudis d'història de l'art i no es fica a la vida cabaretera d'ell. Apareix un cambrer i li entrega un sobre a l'Antònia.
La senyora Antonia Perales? Sí, sóc jo. Gràcies, guapo. Perdoneu un moment. A veure, d'on ve això? No ho sé, ara potser estem fent el xafarder a casa d'algú altre, però són coses que passen de vegades. A veure, fem silenci tots. Tindré que mover la bufanda, també. La bufanda i la pantalla? Qui va amb bufanda el mes de març? No ho sé. A veure, deixa, callem. Com ho sé, eh? Estan provant imatges en algun lloc, no? No ho sé. Sí que sale, sí, en antena. Sí que sale, sí. Jo diria que és alguna cosa de futbol, no? Perquè sento bufanda, escudo, no sé què. Oh, hi ha algú mirant el futbol mentre hauria d'estar treballant al seu lloc de feina? S'ha connectat allí el Movistar Plus? Curto, tu que domines tant els botons, podem desconnectar això d'on vingui? És que tampoc vull, perquè vostè sembla molt graciós. Ah, doncs... Vinga, no, però... Desconnecto. Desconnecto. A veure, silenci. Ja està, no? Sí. Sí, jo crec que sí. Vale, ja està. Va, doncs, no sé per on eren, perquè... clar, jo la gent d'Histrionis Teatre... M'he quedat jo en el Gràcies Guapo. Jo els estic veient i ells anaven mirant a veure què passava, i no entenien res. Tornem en els fills, on era? Sí, ha aparegut el cambrer i m'ha entregat el sobre i he dit jo, gràcies guapo. Ara l'efecte d'obrir un sobre. Doncs, tornem en el narrador que digui apareix un cambrer i li entrega un sobre a l'Antònia. Apareix un cambrer i li entrega un sobre a l'Antònia. Ahem. La senyora Antònia Perales? Sí, sóc jo. Gràcies, guapo. No pot ser. Què passa? Que et trobes bé? El meu fill Andreu ha tingut un accident de moto. Mira que m'agraden poc les motos. Precisament l'altre dia el vaig avisar que s'abrigués bé. Ai, senyor! Ho sento. Què dius? Què, Lluís? Ai, tu sempre igual. No ho sé si és greu. Ho veus, Joana? El meu marit és un materialista. Ara em preguntava si l'estat, el de la moto, era greu. Diu que si li ha destrossat no li pagarà el viatge a Amsterdam. A veure, Napi, més enllà de l'anècdota que hem tingut uns fantasmes que s'han colat en antena uns minutets, com has vist? Jo, la Joana l'he vist molt bé, la Joana m'ha agradat. L'Antònia l'he vist tan dolça, que jo crec que hauria de posar una mica més d'empenta. Penso jo, quan se refereix al seu marit, cridant-li una mica, potser. Val, m'hauré de posar en el paper. Sí, perquè tens una veu molt dolça. Napi, la Raquel és la nostra companya d'Ona la Torre, que ens dona un cop de mà perquè ens falten actors i actrius avui. Molt bé, molt bé. I a més, és que escridassar l'Esteve, jo aquest home l'admiro molt. Mira, li tinc molt de respecte i és com pobre. I el senyor Lluís... Però ho faria, S'ha quedat ensimismat amb la veu de l'Antònia, perquè apenas se la sentia. Bueno, tampoc té un gran paper. Li faltava el full final. A sobre ens manquen papers. Ai, ai, ai. Fem una cosa, intercanviem opinions. No ho sé, per exemple, a Histrionis Teatre, com heu vist el nus escènic que els tenim a Torredembarra? Va, aquí, sense por, llancem-nos, opinem. Entre companys i companyes d'escenari, de teatre, opinem els uns dels altres. Ara no sé si us poso contra les cordes o què, però és divertit. Clar. No ens fiques gens contra les cordes. A mi m'ha agradat molt. La veritat, crec que ho han fet molt bé. Coincideixo amb quina veu més dolça. Sí, o sigui, de fet,
Quan l'hem sentit, ens hem mirat les tres i ha sigut com, hola, hola, aquí està bo, de dónde sale? No, no, ha estat molt bé, la veritat. Sí, sí. Us heu liat menys que naltros. Sí, que a partir d'aquí ja... No se us han liat els papers, no? Home, però ens hi faltaven de papers. Vull dir que deu ser alguna cosa que avui ha de passar. Ens hem ficat d'acord. Només faltaria. Raquel, veu dolça. Ja veus quin qualificatiu. Doncs mira, la veu dolça ha arribat aquí corrent, esbufegant, que els pobres del Nus m'han dit respira, filla, perquè anava amb l'abric connectant-los als micros. I res, clar, és que tampoc m'he pogut llegir el paper. Sí que el vaig sentir en el seu dia perquè vau fer un primer assaig i us vaig sintonitzar i aquell dia vaig riure molt sentint-vos i ja sabia de què anava la cosa. Però, clar, m'acabava de caure el paper a les mans i era com, bé, anem a salvar-ho almenys. Home, jo crec que tens una creu. Amb un marit així tens que estar una mica allà escamada, no? Una mica. Segur, sí. Tens els nassos. Sí, potser li podem posar una mica més d'aquesta tensió, no? De no sublimar. I vosaltres què opineu de... Això, Dolors, Esteve i Raquel, com heu vist les noies de Tarragona? No ens heu vist en plena forma, tampoc. Recordeu que... Avui les he vist una mica despistades, m'ha semblat. Però pel demés bé, eh? El que passa que, bueno, quan un perd els papers, passen aquestes coses. Algun entrebanc, eh? Sí, sí, sí. Doncs fem una cosa. Jo només volia dir que intueixo que tenen un ingredient que és molt important, que és la motivació, les ganes, i jo crec que això farà que salvin el paper molt i molt bé. El pròxim dia 27, que ja ho tinc marcadíssim al calendari, això. 27, a l'Orfeo Reusenc. Fem una cosa, ens queden 15 minutets abans de marxar a publicitat. Jo crec que podem fer novament un passi, ajuntar aquest capítol 6 i 7. I ara, tant en Napi com un servidor, com l'Arnau Curto, que tenim el control tècnic, callarem, no tindrem res si no tenim més connexions d'aquestes inesperades que se'ns colen. El que podríem fer seria mirar de fusionar, d'ajuntar tots dos capítols, és a dir, amb la sintonia que ens serviria de transició, perquè la mateixa sintonia s'emet al final i a l'inici de cada capítol. Per tant, ens pot servir això per acomiadar la gent d'Histionis i per donar pas a... el nus escènic, és a dir, enllaçar capítol 6 amb 7. No sé si m'hi he explicat del tot bé o m'he embolicat. Jo sí demanaria a la narradora de Marta. Sí, jo mateixa. Que no corris tant. D'acord. Una mica més. Cap problema. Tampoc. Però bueno. És el meu primer cop narrant, perdoneu-me. Sí? No, home, no. Aquí no hem de perdonar ningú. Això són assajos i els assajos són per fer proves i invents. Som-hi, va. Mestre, Curto, endavant. Vale. Un segon. I... Lovers divided, get coincided, something for everyone, a comedy tonight, father and mother. En aquest capítol picarem unes avellanes de Reus i una copa de cava, com si fóssim en un xèflix municipal. I és justament on som, perquè l'Helena i la Rosa estan assegudes en un banc del Saló de Plens de l'Ajuntament, disfressades de pallassos. Parlen i riuen. I després del ball de disfresses ens en vam anar a la platja del Miracle. Imagina't com anàvem. Esclar, com que els de la colla dels nois anaven de peixos, volien anar a sucar. Sí, sí. I el que anava de medusa no parava de punxar. Però al final el que es va punxar va ser ell, amb una llauna de cervesa que hi havia a la sorra. Quan el van portar a l'hospital, li van dir que havien vist molts casos de picadures de meduses. Però mai una medusa amb picadures. Per cert, parlant d'accidents, tu coneixes el noi que va ser amb tu a la festa? Doncs resulta que... No el coneixia de res, eh? Però de seguida vam connectar. Em sembla que es diu Andreu i anava disfressat de... Bé, de penis. Tenia uns ulls grans i vius. Sí, es diu Andreu. Doncs el Pau m'ha dit... Però no anava com tots, eh? El de sempre. Tu ja m'entens. Es veia molt educat. Fixa't, em va escriure en un paper el seu número de mòbil que, ara que hi penso, no sé on podia guardar el boli i el paper amb aquella disfressa de... Però no te n'has assabentat, Helena? De què m'ha d'assabentar, Rosa? El Pau m'ha dit que el teu amic, l'Andreu, va tenir un accident de moto al coll de l'illa. Es veu que va relliscar en un revolt i... No pot ser, i és greu? Em sembla que té una lesió medular. Però què m'estàs dient? Aleshores, justament, apareix el regidor de festes amb un micròfon a la mà, tot content.
A veure, escolteu-me, sisplau, silenci. Enguany la participació al Carnaval ha estat un èxit i el jurat ha tingut molts problemes per escollir la millor comparsa. Bé, aquí ho tenim. La guanyadora és la comparsa El Circ de la Política. Recull el premi la senyoreta Elena Bondia. Quin acudit més bo, eh? És que sóc graciós. Bien! Elena, hem guanyat. Aixeca't. He de dir que l'empresa Resol, com sempre, ha col·laborat en el lliurament del premi amb aquest magnífic xiulet de xirigota. Això? Això és una merda. Home, tampoc és per tant, eh? Lovers divided, get coincided, something for everyone, a comedy tonight. Father, avui toca un sopar d'aquells de categoria, a la taula del capità d'un transatlàntic, perquè som a la coberta d'un creuer. L'Antònia parla amb la Joana, que acaba de conèixer el creuer. A prop seu, el Lluís està assegut en una cadira de rodes amb una manta per damunt de les cames. I com que tenia aquests desitjos desenfrenats i no podia expressar-los, vaig anar a tot tipus d'especialistes i psicòlegs per veure si m'alleugerien aquest fulgor que tenia dins meu. Però res, nena, tots em deien el mateix. Vostè el que ha de fer és sublimar, sublimar. Però jo no sublimava res. Per mi, que tots ells, els metges, eren impotents. I el teu marit? Aquest, pobret, si és com un vegetal. Ara ho veuràs. Lluís, que estàs bé? Sí. Ara estem arribant al port de Malta, que és molt bonic. Sí. Ho veus, Joana? Tant li fa 10 com 40. A ell no li agrada viatjar. Diu que tot arreu hi ha el mateix. Persones, animals i coses. Ai, com l'has convençut! Li dic que aquí fan moltes figuretes amb els tovallons i com que a ell li encanta fer aquestes coses. A més, no el puc deixar sol a casa perquè s'abandona. Si fos per ell, viuria com un porc. Ai, doncs el meu marit és tot el contrari. Vull dir que no li agrada fer figuretes amb els tovallons. No que no sigui un porc, que sí que ho és. Ara segur que està prenent el sol en topless. En topless? Bé, com tots els homes, no? No, filla. El meu home s'ha posat pits. Ara és una drag queen. I els teus fills què hi diuen? Oh, només tinc una filla, l'Helena. I li sembla bé tot el que fa el seu pare. Si fins i tot s'intercanvien les cremes hidratants. Ella està amb els seus estudis d'història de l'art i no es fica a la vida cabaretera d'ell. Apareix un cambrer i li entrega un sobre a l'Antònia. Ahem, la senyora Antònia Perales? Sí, sóc jo. Gràcies, guapo. No pot ser. Què passa? Que et trobes bé? El meu fill Andreu ha tingut un accident de moto. Mira que m'agraden poc les motos. Precisament l'altre dia el vaig avisar que s'abrigués bé. Ai, senyor! Ho sento. Què dius que què? Lluís? Ai, tu sempre igual. No ho sé si és greu. Ho veus, Joan? El meu marit és un materialista. Ara em preguntava si l'estat, el de la moto, era greu. Diu que si li ha destrossat no li pagarà el viatge a Amsterdam. Ei, jo em penso que escolteu, aquí podem posar un aplaudiment. Jo crec que a la segona hem demostrat, s'ha demostrat que ho tenim tot preparat. Vaja, mira, ara mateix Carles Marquès m'acaba d'enviar per WhatsApp un seguit d'aplaudiments. Dic de veritat, eh? Ho dic de veritat. Unes mans que aplaudeixen. Per tant, segur que ens està escoltant. Vaja, Napi, no sé si comparteixes aquests aplaudiments que ens envien Carles Marquès. Com... No, home, no ho crec, home.
com has vist Napi? A veure, a la primera hi ha hagut un petit descontrol, però que és normal i a vegades passa. Aquest segon passi del millor, text, millor. Què hi dius? Com ho has vist? Però continuo pensant que la Joana, no, la Antònia, continua dirigint-se a ell amb una veu tan agradable. Tu vols que estigui emprenyat, Nati? Sí. Vols que li foti la bronca? Ai. Esteve, no m'ho tinguis en compte, si t'has cridasso. És que és tan maco l'Esteve, és allò de dir, home, algun altre punt així, Napi, que hagis vist? I després, molt bé, Tarragona, estupendo, però la Elena, l'he vist que té una veu molt agradable, que va bé per l'Helena, però l'he vist una mica tímida. Ah, ja, bueno. Parlant. Has de vèncer aquesta timidesa, no? I no atrafegar-se, no parlar tan de pressa, no? Una mica més lent i, i sentint el que dius, no? T'he vist això, una mica tímida. Pot ser, sí. En el teatre no s'ha de ser tímid, no? Tot i que jo soc bastant, però bueno. Tu ets tímid, Napi? Una mica, sí. No faig sembla, teatre, sí. Però no, si acostumes a dir, normalment el que penses ho dius, sense embuts, ho manifestes. Ah, no, me controlo molt, eh? Sí? Tengo miedo. No, tan... Mal me veis? No, me controlo molt, però aquí ens has posat a tots els agafats. Fermes en un moment. Tu molt ràpid, total. Sí, home, perquè no, vull que quedi bé. Oi, tant, clar, home, i tant. Per això assagem, per intentar aconseguir el que el director vol. És dur el Napi? Escolta, noies, a veure. El Napi com a director d'una obra de teatre, com ho faria? O més ben dit, com ho fa? Vull que el teniu aquí al costat. Ell no els està escoltant ara mateix. No us ho tindrà en compte. Podreu sortir de l'estudi. Com el veieu? Home, jo el veig prou bé, eh? El veig que... Potent. Eso sobre todo. O sea, eso es lo principal. Però a més, no, se'l veu que si fos director, amb ganes, que acabaria traient una obra com Déu mana. Sí, i fotria canya. Sí. Però ja està bé. És la primera. Perquè, clar, el Napi... Són els seus propis textos. Entenc que això, quan un s'ho sent tan seu, quan un això ho ha parit, va a buscar... Bueno, clar, té les idees més fixes. I a polir tot això, no? Vulguis que no, ho tinc al cap, no? A l'Andreu, a l'Helena, a tots. A la moto, al creuer. Clar, o sigui, jo m'imagino que ja deu saber fins i tot el color de la moto que té i tot. O sigui, s'ho ha degut imaginar tot com a escriptor. Mira, sí, és veritat, el cartell es veu. He portat cartells, sí. Que no sé. Ara en parlarem, d'això abans de marxar a publicitat. Pregunto, però també a la Dolors, a l'Esteve, a la Raquel, com el veieu el Napi director donant ordres, manant? És la feina d'un director? Clar, això és feina dels directors. El Lluís diria ps. Han de donar unes directrius clares, fer-se entendre, fer saber al lector què és el que volen, que a vegades costa, a ells d'explicar i a nosaltres d'entendre. I a vegades és que tampoc ens interessa entendre gaire. Que no és fàcil, s'ha de posar la veu, clar, perquè la ràdio no et veuran. Llavors s'ha de substituir el cos, les situacions, per la veu. Això s'ha de treballar, eh? Doncs vinga, va, ho treballarem. Ens queda una setmana per seguir treballant. Gràcies, Dolors, Esteve, Nus Escènic de Torredembarra, un dia més per compartir uns minutets amb nosaltres. Ens veiem el dia 27 de març al Orfeó Reusenc. Una abraçada ben forta fins a la Torre. Doncs molt bé. Gràcies. Fins diumenge que ve, si Déu vol. Fins diumenge que ve. I gràcies també a la Raquel Martínez, dels Estudis d'Ona la Torre, que ens ajuda a fer tot això una miqueta més senzill. Raquel, una abraçada. Igualment, companys. Adéu-siau. I moltíssimes gràcies també a la Laia, la Vanessa i la Marta per compartir novament una estoneta de radioteatre amb tots nosaltres. Ens retrobem d'aquí una setmana, el dia 27. Bon dia del pare. És el dia del pare? És el dia del pare? Demà és el dia del pare. Demà és el dia del pare. El dia 27 era el dia del...
del pare. Estaven ja obrint el WhatsApp en plan, papa, felicitat, disculpa, eh? Doncs gràcies a Històries Teatre per fer-nos confiança també avui i compartir uns minutets més de ràdio. Que vagi molt bé. Napi, escolta, has elaborat una vinyeta. De fet, l'estem compartint ja a través de les xarxes, sí, l'estem enviant. Mostra-la aquí davant de la càmera, que tothom la pugui... Sí, home, hi ha una càmera. És que no veig la pantalla. No, és que la pantalla no es veu, però tens tres càmeres. Molt bé, així, ensenya el cartell. És l'olla barrejada en què podem veure elements de tots aquests capítols que hem anat fent amb les 8 companyies del territori cada divendres a la tarda aquí a l'antena de les emissores locals de la xarxa del Camp de Tarragona. Ara, el dissenyador, no sé, que he vist un altre cartell que el dissenyador d'aquí ha posat com una franja en aquells típics cartells de censurado. Que... No, home, no, censurant res. Ai. I a sota també una taca blava. No, home. No sé qui és el dissenyador, però... Ja veig jo que... No arribarà la sang al riu, no? No, home, hem agafat la vinyeta, l'he incorporat en el disseny de tot el cartell i de tots els banners que apareixeran aquests propers dies a les webs, a internet, que compartirem també arreu del territori. En fi, que hem de marxar a publicitat. Napi, ens retrobem la setmana que ve. Una abraçada. Molt bé. Bon cap de setmana.